Sembla que hi hagi una falta de planificació en tots els àmbits, perquè les notícies negatives arriben una rere l'altra, sense, com a mínim per a nosaltres, sense cap rumb visible. No? I aleshores la pregunta és, com a representant d'ensenyament, què ens pot dir, no? Cap a on anem? És a dir, nosaltres vam preveure que per la zona de planificació, d'acord, allí faria falta un grup més pel que teníem planificat. Al mig del procés de preinscripció, que és preinscripció, d'acord? En el procés de preinscripció ens arriba el Real Decreto i ens fa destarotar les previsions. D'acord? I és en aquest moment, quan encara no s'ha acabat tot el procés, que som conscients que havíem generat unes expectatives. En som conscients, però només això. Bé, només, ja és molt. Durant unes setmanes havíem generat unes expectatives que hem hagut de tirar enrere perquè hi ha hagut una cosa que ens ha plogut. No hi ha hagut un error de planificació, perquè si no hi hagués hagut res, hi hagués un grup més a la mitjana, d'acord? Però això ens ha fet canviar les regles de joc a mitja partida. No sé si l'he contestat, I n'hem estat sensibles. La majoria de les famílies que van posar en la seva segona opció on volien anar, hi han anat. Que és la primera opció on haguéssim posat si no s'hagués anat aquesta expectativa. Disculpe, sí? Justament coneixem exemples que no és així, però el problema no és aquest. La majoria, és la majoria o no? És la majoria. Un exemple, vale? La meva pregunta era, no era sobre aquest problema del món, perquè tampoc no sé si és correcte, si és positiu pel centre o no. Me l'has tret. No, com un exemple representatiu de la falta de planificació. Aquesta és la pregunta de fons. Perdona, és que l'error és de base, no és un error de planificació. No, parlo en general, no amb aquest problema. D'acord. Per tant, acceptem que no és un error de planificació. Molt bé, cap on anem? Bé, no és un error de planificació. No, ja em perdonareu. Ens oblidem de l'exemple, si us plau, de respongui a la pregunta, que és, sabeu cap on anem a nivell general? Home, no és complicat saber on anem. No és fàcil. No és fàcil. Perdoneu, m'he equivocat. No és fàcil saber on anem. D'acord? No és fàcil. No és fàcil gestionar uns recursos que no hi són amb uns compromisos adquirits com a Departament d'Ensenyament i com a govern i com a país. No és fàcil, no ens anem d'enganyar. Vull dir, no cal que siguem gaire endevins per dir que hi ha un problema greu, que tenim un problema greu. Que el podríem solucionar com a país? També, però no hi entrem ara, no toque. A veure, jo crec, però clar, el que digues serà mal interpretat i perquè a més no ho sé. Jo crec que jo, pobre de mi, no ho sé, no? Cap on anem. Jo crec que anem a garantir el bàsic. I el bàsic és garantir doncs, un ensenyament que hem construït entre tots en molts anys, a desenvolupar una llei d'ensenyament que per primer cop tenim a la història, des de l'any 2009, que s'ha de desenvolupar, que dona molt marge, que s'han fet petits, grans avenços. Un altre tema, que no sé, el reconeixement de l'autoritat del mestre. Bé, perdó, potser ho sembla malament. O de les direccions, no sé, són petits, grans avenços. Llavors, la voluntat és que si no hi ha més ajustos pressupostaris, si no ens fan arribar, com va dir una ministra d'un anterior govern també, el 20% de la reducció del pressupost, evidentment no s'hi va arribar, però hi havia l'exigència d'aquest 20%, doncs si això es manté, però evidentment el que puc dir ara demà es pot quedar desmentit per alguna macrosituació econòmica que ens faci ballar tots com a societat al cap, si no es manté, jo crec que ja hem acabat amb aquestes mesures. Però clar, això ho poso amb totes les cometes que vulgueu. Però jo crec, és evident, que imagino que ho imagineu, que no hi ha cap voluntat de fer això, que es fa evidentment a contracor i a desgrat, perquè s'és conscient doncs de la situació complicada que vivim, però jo crec que tenim recursos a pesar dels pesars, a pesar que els substituts només els paguem al 80% i a pesar que posem dos alumnes més a no sé on, a pesar que tenim una estructura prou sòlida com per aguantar-ho.
També estàs en contacte amb la nostra escola, em consta, repetidament, pel tema de l'institut. I aquest és el tema de que volíem tornar a parlar, de les infraestructures. I amb l'excusa d'aquesta crisi econòmica s'han paralitzat diferents infraestructures que estaven, eren altament esperades per diverses comunitats educatives de Lleida i de les seves comarques. I pel que fa a l'escola al Parc de l'Aigua, vostè ja coneix, no, la nostra preocupació per la continuïtat d'un projecte que satisfà tota la comunitat educativa i que se'ns ha anat confirmant al llarg de 8 anys. Per altra banda, pensem que malgrat l'augment tan considerable de ràtios, l'Institut del Barri no podrà absorbir l'alumnat de les 4 escoles assignades. Si la solució del problema passa per enviar els nostres fills i filles de 12 anys a altres centres de secundària que queden lluny de casa i que a més no estan comunicats amb transport públic, molts pares i mares ja s'estan plantejant l'opció de la concertada. Aleshores, la meva pregunta és, què hem de fer els pares i mares que encara creiem en l'ensenyament públic? No. Escolteu, el pressupost d'ensenyament hi ha dos grans paquets, les obres i les plantilles. Són dos grans paquets. Obres, tret d'una, que he parlat d'una mare que he parlat abans, que estem podent acabar una escola prop de la ciutat de Lleida. D'obres noves, ens és molt complicat de trobar recursos. Ja és molt complicat. Tu dius que fa 8 anys que estàs esperant. Bé, doncs, no ho sé, en aquests moments ens és molt complicat de trobar aquests milions d'euros que pot costar tenir un centre a la vora de l'escola. Nosaltres, i ho saps, parlarem concrets, fa temps que estem treballant amb la vostra AMPA, d'acord, per mirar les opcions del mateix centre o per mirar altres opcions a la ciutat de Lleida, on tingueu garantida aquesta línia pedagògica que vosaltres us heu treballat des d'infantil i primària i voleu, d'alguna manera, amb el benentès que és un institut, per tant les dinàmiques poden ser una mica diferents, però ja em consta, i em sembla que ho sabeu, que ja heu fet aquest exercici de mirar prospeccions. O sigui, si ens hem de cenyir al... Doncs, Què hem de fer? És evident que els equipaments fan la casa i la guarneixen i ajuden molt, però em sembla que hem de mirar els projectes, vosaltres teniu un bon projecte que lluiteu, que hem de mirar d'atendre'l si hi ha espai al barri, i si no hi ha espai al barri hem d'anar a la ciutat de Lleida. I si no hi ha transport, el buscarem. Jo m'he quedat amb dues coses al principi quan vostè ha parlat. Disculpeu que estic nerviós, però jo no soc mestre i me costa parlar en públic. Eh? Faig teatre, ja ho faig bé, però... En sèrio no? Va bé el teatre, va bé. Vale, llavors, ha començat parlant de que s'han trobat s'han vist determinats a prendre les mesures que s'estan prenent i que s'han, bueno, sí, que s'han vist obligats a fer aquest esforç, no? Sí, la meva reflexió, perquè ja no li vull preguntar a vostè, la meva reflexió és qui és aquest ente que fa que ens veiem obligats a fer sí. Aquestes coses. Doncs... Ja acabo. Estic molt d'acord amb el que ha dit abans, però moltíssim, no? En que, d'alguna manera, potser una solució seria deixar de banda l'aspecte econòmic i reforçar l'àmbit pedagògic. O sigui, totalment d'acord, no? Perquè jo ara tinc un problema... Jo sóc pare del Col·legi Sant Jordi, tinc dues filles... El Col·legi d'on, perdona? Sant Jordi. Ah, Sant Jordi. Seure, perquè estic nerviós. Seu, el mateix. I realment estic molt preocupat per les meves filles. No només en el que és educació, sinó que en el que és sanitat, en el que és... O sigui, jo, no, a més d'estar acampada a Lleida, estic a la plataforma d'afectats per la hipoteca, estic al 15M, estic a Lleida Social, ja estaré Caram. Allà on faci falta per deixar un bon futur a les meves filles. Vale? Llavors, em sento, pedagògicament parlant, em sento com si estiguéssim a l'edat mitjana. O sigui, em sento... que a les meves filles els hi he d'explicar que la Terra i tot el que comporta la Terra amb els seus habitants ha de girar al voltant d'un sistema financer perquè el sistema financer estigui bé. Llavors, si us plau, reforcem el sistema pedagògic, aprenem amb els nostres fills a crear un sistema econòmic que garanteixi que la riquesa es reparteix i que el sistema financer sigui el que doni voltes al voltant de la Terra perquè la Terra estigui bé. Jo estic d'acord, eh?
De pedagògicament ja he esmentat algunes mesures i altres que no he fet la ristra, però clar, quan tu entres en un govern, el que et demana el cos és fer coses, d'acord? Encertadament o encertadament, d'acord? Però clar, quan et trobes amb 8.700 milions d'euros de dèficit que deu. No, ja ho sé, no, però és que al cap i a la fi dius no en regim pels números, però és que no podem obviar i el sistema financer... Disculpin que l'interrompeixi. Estic d'acord, eh? Jo no sé si n'hi ha 20.000 milions ni 40.000 milions d'euros. Doncs l'hauries de saber, hauries de saber. No, és que no m'importa, el que vull saber és si hi ha els recursos, si els recursos que té el planeta continuen existint. Perquè diuen home, que això no sé. Però els recursos són els mateixos. Els que hi ha al planeta... Les eines continuen sent les mateixes. Mira. Hem creat infraestructures, hem creat tecnologies, hem creat un munt de coses. Sisplau, la qüestió és que si entre els que no són professors podem mantindre la vida dels que són professors, per què collons vull els diners? Escolta, nosaltres... Si els diners no em serveixen per fer això, el canvi... T'hi dic una cosa, nosaltres els catalans sí que som autosuficients, d'acord? Ara, som on som i hem d'anar cap on hem d'anar. El País Basc hi som més, gràcies. Doncs el País Basc, doncs mirem-los i de reull. Jo ja hi signo. Hi signaríem tots? Clar. Bé, però és un altre tema, eh? Jo amb el sistema financer, perdona, amb el sistema financer ja pots entendre que jo ho comparteixo, però incidència ni una, eh? Però escolta, nosaltres, el govern català té uns altres problemes que no és el sistema financer. Tenim altres que sí que està a l'abast de només Catalunya i de només Espanya, eh? Però és un altre àmbit que no. Nosaltres no en tenim competència a llars d'infants. Donem una subvenció i posem uns criteris mínims del professorat i les ràtios. I què s'ha acabat? Les famílies que no puguin pagar hi haurà beques, que ara no hi eren. Mirarem de seguir els canals establerts o com vingui, però vetllarem per l'educació dels nostres fills, segur.